Encetem temporada del Famílies i Escola parlant de joves que no graduen. En parlem amb alguns adolescents que han deixat l'ESO. Anem fins a Cornellà per conèixer de prop la realitat d'una escola de segones oportunitats. Comencem! El Llindar va néixer fa 11 anys com una aula-taller per acollir aquells joves exclosos de la formació convencional. L'objectiu principal des dels inicis ha estat oferir una igualtat d'oportunitats a tots els joves, siguin quines siguin les circumstàncies que els envolten. El que va començar com un projecte amb pocs recursos, amb només 8 adolescents, ha ajudat ja a més de 2.600 joves a trobar el seu camí professional. Amb aquest mateix parc, amb aquells primers 8 alumnes, on van ser moments molt complicats i difícils, però una de les coses que ha passat és que al Llindar hem après a escoltar a cada adolescent i a cada jove que arriba. I això ens ha permès anar dibuixant aquesta arquitectura que avui l'anomenem Escola de Segona Oportunitat, ens ha permès pensar en un com, una metodologia, com millor treballar amb aquests joves, i ens ha permès doncs, arribar fins aquí i, a més, tenir ganes de continuar. Els adults que estem aquí, hem d'estar, si en alguna cosa hem de ser experts, és en entendre la complexitat humana. O sigui, entendre que en aquesta època de la vida passen moltes coses i que el fer-se gran és un assumpte molt i molt complicat. Tots els casos dels nois i noies que estudien al Llindar tenen com a denominador comú el fracàs escolar a l'escola ordinària. En aquest centre troben el suport i la comprensió que necessiten, a més d'un acompanyament individual i personalitzat. Empecé hace 3 años más o menos a venir, me sacaron del instituto porque no iba hacia lo que me daba la gana, más o menos, pues no veía como, no me interesaba ir, la verdad. Y vine aquí sin propósito, la verdad, porque no tenía ni ganas de venir ni nada y ya llevo pues 4 años. A tercer de la ESO, anava malament al cole, a l'institut, i em van dir per vindre aquí, al Llindar, a la Fundació, a fer un pack, que és fer diferents tallers per anar provant a veure si al futur jo volia fer alguna d'aquestes coses. Vale, ¿qué es? Pues me mandó el Instituto sobre eso. A relación de eso, llegué aquí. La verdad es que a mí el primer día que vine aquí con mi madre me impresionó un poquito por el ambiente que había, ¿no? Pero yo había escuchado, pero tampoco era para tanto. Decían que había muchos niños malos, pero no, eso es mentira. Y bueno, me presentaron a la Begoña, a mi tutor David, me presentaron a los profesores y me parecieron buenas personas y mira, empecé y aquí estoy. Que ja llevo 3 anys. Que tenim un sistema educatiu molt rígid, molt estàndard i poc flexible a les necessitats i interessos, jo diria en general, de tots els adolescents i joves, però particularment d'alguns que viuen aquesta època de la vida amb més dificultats i també doncs, acompanyats d'unes situacions personals, familiars, etc., complicades, no? Per tant, són com més vulnerables. I el nostre sistema educatiu no està pensat per escoltar aquesta particularitat del cadascú. I a nosaltres, justament, és el que ens orienta. O sigui, ens orienta a l'hora de fer el nostre disseny formatiu, justament la particularitat amb la que cada jove arriba a Llindar. El rotllo que veus aquí és diferent de l'institut. No és el mateix estar 30 persones que 8 o 9 en una clase, el profesor también te presta más atención. No estoy diciendo que en el instituto no te aprendan atención, que es diferente. El nivel te lo ponen, el nivel que tú tengas, te ponen tu nivel y bueno, y tú haces lo que puedes y ellos te ayudan. Tienes que poner de tu parte, si no.
El currículum del llindar és flexible i segons les necessitats de l'alumnat. En començar, cursen una ESO adaptada simultàniament a uns tallers que els serveixen de tastet per triar després el seu itinerari. Perruqueria, manteniment, mecànica o restauració són algunes de les opcions a escollir. No hacen lo mismo que allí. Allí son 6 horas con un libro, porque es verdad que con un libro, y aquí es una hora y lo demás son talleres que no te agobias tanto como en el cole. No, en principio no, una fracción no usamos. No sé, yo de cuando empecé el instituto, pues empecé a, como de pequeña, a pasar a grande. Entonces se me hizo un mundo de libertad, de hacer lo que yo quería, más que nada no iba ni al cole ni estudiaba. Yo, nada, ¿qué pasa? Iba para nada. Iba para nada. Por ir. Muy mal en el instituto, muy mal. El llindar em va ayudar molt porque per venir al llindar em van quitar treure moltes assignatures que eran las que no ya anaven bé. I no sé, vaig a provar, em va sortir tot molt bé i vaig canviar la meva actitud perquè jo no era molt bona alumna, era una mica distorsionadora i pues... Los ejercicios, por ejemplo, lo explicaban para algunos y yo a lo mejor no lo entendía y no me lo volvían a explicar, me lo explicaban mal. Y por eso me dijeron de venirme aquí como una segunda oportunidad para mí. Lo conocía ya de compañeros que habían estado y bueno, yo cuando ya empecé a ir fatal en el instituto, pues me orientaron para venir aquí, me dijeron que, o sea, me expulsaron ya cuando llegué al tope de oportunidades en el instituto, me mandaron aquí a ver cómo me iría, me dijeron que sería una oportunidad para mí, que me iría a lo mejor bien o mal, y yo me lo tomaba como mal, ¿sabes? Como que no me iban a ayudar, que me iban a hacer ver las cosas peor, pero bueno, no. ¿Sabes? En verdad, pues me ha ido bien y veo que me va a ir mejor, ¿sabes? Con esto. Vale. Siempre y cuando repetir, que arriba y abajo sea por mí. El concepte d'oportunitat és potser l'altre element rellevant, no? És amb nois i noies que han caigut del sistema educatiu, doncs que puguin tenir una altra oportunitat, la segona, la tercera i la quarta, no? Si és necessari, per dissenyar el seu recorregut formatiu i el que volen fer i el que volen pensar. Aquí ara si som les soles tardes. I el llindar vol ser una escola diferent. D'aquí és on va néixer el tema d'escola de segona oportunitat, però sense perdre el significant escola, que vol dir un lloc i un temps i uns espais per aprendre i per fer-se grans. Llindar és una casa i dentro de la casa hi ha una família. Una bona família, sí, la veritat que sí. El llindar, lo diferente que tiene de una escuela normal es el acompañamiento que tienen con cada persona. O sea, el acompañamiento es personal. Aquí me han puesto recto, la verdad, muy bien, sí, sí. La Begoña me ayuda mucho también, la Begoña. Muchas charlas que me han dado, muchos consejos. También los profesores me han ayudado mucho. Aquí y fuera de aquí, en mis problemas personales también. Si parlem de l'escola, la tasca concreta, o una tasca possible concreta a fer per l'escola, seria la de posar l'alumne en el centre i no el contingut en el centre. Estem en un món i en una societat que tot està tan lineal i tan cronològic que inclús el significant crisi o l'atur no ha trencat el que després d'un temps de formació un ha de trobar una feina, a més després la parella, després la família, etc. No? I llavors crec que algunes coses les vivim amb un dramatisme terrible. Això no vol dir que, efectivament, despenjar-se avui del sistema escolar als 16 anys és molt greu, però encara és més greu despenjar-se de la vida. I la nostra experiència amb el llindar és que alguns no és que es despengin del sistema educatiu perquè els fa fora, sinó que perden tot desig d'aprendre,
de fer-se grans, de tenir opinions, de ser ciutadans. Tot aquest boom de la construcció va fer sortir a molt jovent de les escoles perquè amb feines que no necessitaven formació es podien guanyar bé la vida. Quan el boom de la construcció va fer pluf, aquestes persones van quedar sense feina i sense formació. Un jove sense formació entra en una espiral que el manté en la poca formació, en l'atur o el treball en precari i amb un sou baix que li manté un estatus socioeconòmic baix. Aquestes tres coses fan una roda que va girant, va marejant el jove, si tu vols, i fa difícil de vegades que surti de la situació i a la vegada la perpetua, la manté. Justament, el sistema està pensat per aquells que les coses els hi van aparentment bé. Llavors és un tram darrere d'un altre, però el que alguna baula s'escapa d'aquest procés, el que et queda és programes, convocatòries, subvencions que són molt curtes i molt finalistes en el temps, que no donen temps, valga la redundància, a que puguin fer processos personals. Jo destacaria tres opcions. Una és, aviam, a les escoles d'adults fan el que ells anomenen el GES, el graduat en educació secundària, per persones que en el seu moment no se la van treure, per la raó que sigui. Aquesta és una via per reenganxar-se, que després et permet fer una formació professional o un batxillerat o el que sigui. La segona seria els programes de formació inicials, PFIs, que en diuen ara, i que són pràctics, et donen una formació escueta en alguna cosa, però després et permeten accedir més fàcilment a passar una prova que et pot portar a fer un cicle formatiu. I tercer, estan les proves d'accés a cicles formatius en si mateixes. Una altra característica fonamental del centre és la relació directa i estreta amb algunes empreses del sector que permeten als nois i noies fer pràctiques alhora que es formen. L'alternança entre formació i treball, que és generar escenaris on passen dues coses, la formació i el treball, i una aliança molt potent amb empreses de prestigi del propi sector, de cada família, per exemple, doncs, a imatge i estètica amb Cebado. Un exemple d'aquesta bona relació amb el mercat laboral és el de la Nerea. Després de fer les pràctiques de perruqueria, Cebado la va contractar i ara combina la feina amb els estudis. Yo comencé en el Gindar con 16 años. Comencé que no quería estudiar, ni quería trabajar, ni nada, no tenía motivaciones. Y poco a poco, primero hice un curso de ventaller, son diferentes talleres, se hace un poco de todo, serrallería, fustería, y ahí me di cuenta que me gustaba la peluquería. Entonces empecé el PQPI aquí, en el Dindar, y me fue muy bien, fue el primer curso que vi que podía estudiar y que podía llegar a más, ¿no? Y entonces, después de acabar el PQPI, me cogieron aquí a trabajar. Y desde entonces estoy aquí trabajando y no he parado de estudiar. Me saqué la ESO en la escuela de adultos y ahora actualmente estoy haciendo el grado medio también. A més dels coneixements, és important incentivar tot un seguit de valors fonamentals per a les vides d'aquest jovent, com la motivació i les ganes d'aprendre. No tenía meta ni nada, entonces llegué aquí, igualmente no tenía ni ganas ni ningún propósito y pues mira, tres años después pues estoy haciendo lo que yo quiero. Yo era una persona muy desmotivada, no tenía motivación, decía que yo no valía para estudiar, no valía para nada. Y pues poco a poco, estando conmigo y viendo las notas que iba sacando, me decía, ostras, pues esto sí que se me da bien, esto me va saliendo, me va gustando. Y poco a poco iba viendo que puedo estudiar, que tonta no soy, ¿no? Tontos no somos nadie. No, me sentía como decía, ya no me puedo sacar nada. Y desde que me dijeron de venir aquí, pues he ido mejorando.
A banda de fer el seguiment de l'alumnat, els responsables del llindar també fan un acompanyament a les famílies. Són conscients que per a pares i mares aquesta és una situació difícil d'acceptar. Quan un jove diu no vull continuar estudiant, l'hem d'escoltar el per què no. No és tan dramàtic que un noi de 16 anys digui jo no vull continuar estudiant i vull fer això altre. El que potser és més preocupant és quan no es vol fer res. També crec que aquestes situacions no apareixen d'un moment a l'altre i aquí crec que el que hi ha d'haver no és tant una resposta única, sinó un treball en col·laboració amb la pròpia escola o el propi institut o amb d'altres agents socials que ens poden ajudar a entendre una mica més el que planteja aquest jove. Els pares ho viuen amb molta angoixa, molta. Però i crec que una de les responsabilitats dels professionals seria calmar una mica, tranquil·litzar i plantejar un treball en conjunt. I sobretot que els pares i els profes no dimitim ni d'educar, tant com a pare o com a profe, ni de deixar d'acompanyar perquè aquest jove digui ara no vull continuar estudiant. Una persona aprèn més del que viu que del que escolta. Llavors, la pregunta que un pare, una mare, una família es podria fer és què viuen els meus fills a casa respecte a la formació? Quins programes de televisió veiem o no veiem? Quins diaris llegim o no llegim? De què parlem o no parlem en el sopar, en el dinar, en les estones que tenim plegats? Aquestes coses, que no parlen directament de com t'han anat els deures avui, són fonamentals perquè la persona visqui la formació, visqui l'aprendre d'una manera positiva i d'una manera no forçada. No? Entonces ya no es equivalente, ¿vale? El fet de posar-nos a treballar conjuntament amb ells per veure quin és el possible recorregut del seu fill, només en pensar-lo amb aquesta clau de possibilitat i de camí, es tranquil·litza una mica i són més capaços de buscar les poques ofertes que existeixen. Molts cops, la relació entre pares i fills arriba al llindar totalment degradada. Això canvia després d'un temps i, sobretot, en veure un tomb en l'actitud dels adolescents. Cuando yo estaba en el instituto, pues veían que yo iba a ir encabezar a nada, o sea, no iba a llegar a nada en la vida. Iba a estar en la calle, con mis cosas, pum. Pero bueno, cuando me han visto en temporadas mejores y peores y me han apoyado en el... no sé cómo decírtelo, a ver... Han tenido temporadas que me han apoyado más y temporadas que me han apoyado menos. Depende de cómo yo iba, tampoco me ayudan a motivarme tampoco mucho, pero bueno, sí que lo... Ahora que estoy en el proyecto de peluquería, como que ven que me va bien, hago las cosas bien y eso, pues me han ayudado más, la verdad. Oye, eso, en casa estaban mal conmigo porque yo era un poquito reverde, ¿no? Era un poquito malo. Y... Estuve una temporada que falté, que me tiré por lo menos 15 o 20 días sin venir, me iba por las calles y no... Bueno, mi madre, me hablaba con mi madre, con la Begoña también, y ya pues el segundo año que hice, el primero me fue muy bien, solo suspendí una, ¿eh? Y el segundo año pues ya empecé a madurar más, y este año ya perfecto. Estoy haciendo un PCI de mantenimiento, perfecto. Comparado con estar en el instituto que aquí, pues han dicho que he hecho un cambio grande. Que ya me di cuenta que aquí es que era una tontería venir para ser tonto, era una tontería. Ya que venía, tengo que venir a hacer algo. El número 6. Les situacions estan tan cronificades perquè és un tema que es viu amb tanta dificultat. El fracàs, perquè no es viu com a fracàs del sistema, sinó com a fracàs del fill, per tant, com a fracàs dels pares en aquest procés, es viu amb tanta angoixa i amb tanta... que es magnifica molt el problema.
La Yaira, la Janira, el Javi, el Pablo i la Nerea ho tenen molt clar quan se'ls demana un consell per als joves que, com ells, estan pensant en deixar els estudis. Los chavales de hoy en día tienen que estudiar, formarse. Si no quieren estudiar, que hagan lo que estoy haciendo yo, un PFI. Que tampoco hay que estudiar mucho, ¿sabes? En un primer momento lo que piensas, yo me tiro en la calle, yo robo, yo hago esto, pero es que las cosas no son así. Es que no es tan fácil como para decir yo vivo de la calle. Mejor estudiar, buscarte un curso que te vaya bien a ti, que te guste y tirar para adelante. Para vivir más que nada, para en un futuro ser dependiente de ti misma, no de nadie más, y llegar a ser alguien en la vida, ¿no? Encontrar nuevos compañeros y profesores que nunca me los había echado a la cara. Después de vacaciones, pues he tenido mis bajadas, me han puesto las pilas, he subido y así hasta, mira, ahora. Hasta que me han dicho, tienes una oportunidad en peluquería, no la puedes fallar, y a mí me gusta. Estoy muy contento de haber entrado aquí. Muy contento, me ha cambiado la vida y todo. En serio te lo digo, me ha cambiado hasta la vida. Si no hubiese entrado aquí, hubiese tirado por otro camino peor. Y mira, el Llindar pues, me ha centrado en mi vida. Per acabar, us donarem algunes eines que us poden ajudar a orientar els vostres fills i filles en la recerca del què volen ser de grans. La Maleta de les Famílies és un projecte pilot de la Diputació de Barcelona que té com a objectiu, precisament, l'orientació dels joves. EducaWeb és un altre contenidor de recursos, indicat per als professionals, joves i famílies que vulguin conèixer totes les opcions formatives que ofereix el mercat. Al web d'ensenyament de la Generalitat també trobareu moltes opcions formatives per als vostres fills i filles.